Benvinguts a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. En aquesta sessió, de fet, és la segona sessió que es fa d'aquesta iniciativa, que és l'APC Open Lab, i que té a veure amb un aspecte que, així d'entrada, sembla que no seria així, però que, de fet, en el fons, del que estem parlant és de la qualitat democràtica d'un país. No estem parlant només d'una tècnica, per dir-ho així, o de tècniques innovatives o de transparència, com si fos una cosa així en genèric, sinó que estem parlant de quina mena d'organització volem en el país en general i en les administracions públiques en particular, que no deixen de ser res més que el reflex d'aquesta societat que voldríem. Si no recordo malament, la primera sessió, que jo no vaig poder assistir, estava més centrada en temes precisament de transparència, i en canvi aquesta sessió d'avui estarà més centrada en temes d'innovació. És veritat que l'administració pública tendeix a parlar molt d'innovació, tendeix a definir bé el frame del que és o del que hauria de ser una bona administració, i en canvi normalment és poc aplicatiu, ho resol poc a l'hora d'aplicar realment en els llocs de treball que són els que haurien de ser. Però va, no desesperem, per dir-ho així, no desesperem en aquest intent, perquè al capdavall les transformacions, les grans transformacions, venen determinades per una pressió cultural que s'imposa abans que qualsevol altra, si no ho fas a través d'una ruptura així, pam-pam. Per tant, el fet d'anar transportant aquesta cultura de la innovació a l'organització, a mi em sembla un element important per canviar les mentalitats. En tot cas, avui la senyora Sandra Lomas ens acompanya i li agraeixo moltíssim que estigui aquest matí en una sessió que ens ha promès que serà alegre, participativa, etcètera, no? Festiva. Que com acostumen a ser bastant tota aquesta mena d'iniciatives, que és en el lloc, i els hi haig de dir, perquè jo, malgrat que jo sigui funcionari, però soc de la universitat, que són més pesats, per dir-ho així, que els funcionaris normals. Però és veritat que una de les circumstàncies que m'he trobat des que soc director d'aquesta escola és que sempre que parlem d'innovació sempre hi ha somriures, i això és una característica molt important. Totes les jornades a les quals vaig que parla d'innovació, la gent riu i s'ho passa bé, la qual cosa vol dir que alguna cosa no fem bé en els altres aspectes. I, en tot cas, això trenca la imatge d'aquesta del funcionari amb manguito i posant segells en els certificats, per entendre'ns. Bé, en tot cas, Sandra, moltíssimes gràcies. A vosaltres per convidar-me. Ara tu, el que tu creguis. Perfecte. Merci, Agustí. Gràcies. Tinc aquest micròfon aquí. Vale, d'acord. Funciona, oi que sí? Sí. Podeu ajudar a baixar el projector? Perfecte. Merci. I tant. Hi ha com un sobreaccés de cadira. Bé, hola, bon dia a tots. Gràcies per apuntar-vos a aquesta sessió, gràcies pel vostre interès i, òbviament, agrair novament a l'escola per portar a terme aquesta iniciativa que han titulat Innovem els serveis públics. Com us ha explicat el director, jo soc la Sandra i intentaré parlar-vos una mica d'innovació. Tampoc no espereu que us doni grans claus per resoldre tots els nostres problemes.
La meva intenció, una mica també a partir de, del que em va demanar l'escola, és com transmetre-us una experiència d'un col·lectiu que és la xarxa d'innovació pública i la meva com si enllaça, i a partir d'aquí generar com motivacions i visions diferents de la nostra feina. Intentaré fer-ho això a partir de tres objectius, que el primer serà presentar una mica les regles del nostre món, explicar-vos què s'entén per innovació i després reflexionar una mica sobre allò de si l'innovador neix o es fa en si mateix. Intentaré ser breu perquè m'han demanat que no m'extengui més d'uns 3/4 d'hora, intentaré fins i tot no arribar-hi, però he de reconèixer que no tinc aturador, per tant, intentaré complir amb els terminis i obrir un període perquè puguem debatre entre nosaltres, no donar-vos jo respostes perquè segurament no les tinc totes, però sí debatre entre nosaltres. I per començar, quina millor manera que preguntar-vos si teniu tots algun dispositiu connectat a internet. Sí? Vale, perfecte. Doncs us he comentat que començarem una mica veient com ha canviat aquest entorn, el nostre món, i com han canviat les organitzacions, perquè és veritat que les organitzacions intenten adaptar-se a tots els canvis i no sempre ho fan amb èxit. I la meva pregunta sobre si teniu algun dispositiu connectat a internet és que perquè precisament vull que m'expliqueu quin és l'últim canvi que s'ha produït a les vostres organitzacions. I per això heu de fer el següent. Entrar a aquesta adreça web, kahoot.it. Una vegada estigueu en aquesta adreça web i trobareu que us demanen un codi, heu d'introduir el codi, ja tenim l'Arnau a dins, heu d'introduir el codi i posar el vostre nom d'usuari. Tenim la Neus també a punt de jugar. Hem d'entrar-hi tots, per tant, hem de ser molts jugadors. El Jesús també està a dins. I una vegada estiguem tots dins, tindreu un minut per explicar-me de quin tipus ha estat el vostre últim gran canvi a les organitzacions. No hi ha so? I sí. Pues podem verificar, Cris? Ara, fantàstic. Ara això ja comença a ser més divertit, eh? Va, que som, quants som? 23, 25. Va, que falteu molts. Ràpid. Ràpid, que si no us menjo el meu temps, i això no pot ser. Thank you.
deixant de nom per algun motiu? Pregunto. Va, ho tenim tots, més o menys, sí? Bé, relegats, no? Engego? Sí? Mariona, just, eh? Engego, eh? Per respondre. De quina tipologia va ser l'últim canvi radical a la unitat on treballeu? Estructural? De persones? Polític o estratègic? Persones. Bueno, ajustadet, ajustadet amb l'estratègic, 17 estructurals, 23 de persones, 20 un canvi polític i 22 un canvi de tipus estratègic. Doncs, precisament, jo us vinc a parlar d'un canvi de realitat, que és el que és la innovació. Baixaré d'aquí perquè em dona com una mica de rotllo així raro estar tan amunt. Sé que em renyaran molt els nois aquí dins, però bueno, ja els dic que faria una mica el que voldria. O sigui que... així estem com millor, no? Perquè fa una mica d'impressió. Doncs, com us deia, us vinc a parlar d'un canvi de realitat, d'un canvi de món, que és el que representa una mica la innovació. I el que és cert és que estem vivint com tots veieu cada dia, una realitat que està superposada, complexa, on la tecnologia ha fet evident un trencament amb les velles maneres de fer i una proactivitat, interconnexió i participació de tots els actors que conformen l'escenari públic, la societat. De manera que avui en dia, com acabem de veure, ens comuniquem de manera molt diferent, ens informem de manera molt diferent i resolem els nostres problemes també de manera molt diferent. Per tant, tenim eines de reflexió i expressió massiva, demanem ser respectats també en el món digital, parlem cada vegada més d'ètica pública, que és una qüestió molt important a tenir en compte. Els sistemes d'intermediació s'han renovat absolutament i això afecta molt el nostre àmbit de treball, el sector públic, no existeixen límits geogràfics i òbviament, la simplicitat de les eines doncs, cada vegada és més necessària. En definitiva, què és el que està produint-se? Doncs que productes i serveis es desenvolupen en un entorn de producció i consum que es fonamenta en una escala de valors absolutament nova. I què vol dir això? Coneixeu aquesta cançó? Us la va explicar algú, oi? Us la va cantar algú alguna vegada, per primera vegada, oi que sí? Quan algú ens ensenya una cançó, aquella persona perd alguna cosa? Quan jo comparteixo el meu coneixement, perdo alguna cosa? És a dir, la societat actual es basa en una escala de valors absolutament diferent a la que coneixíem anteriorment. Penseu en el model de la Viquipèdia. Jo t'explico el que sé i tu ho expliques a la resta del món. Això ha transformat absolutament el nostre escenari.
penseu en béns que abans eren escassos. I estic pensant en les habitacions, per exemple. Un bé que era escàs, que només estava en mans dels hotels, ara és un bé abundant. Airbnb és un model de negoci que ha convertit en abundant un bé escàs. Per tant, la nostra realitat està canviant amb una escala de valors que no té res a veure amb les regles del joc que coneixíem anteriorment. I en aquest món, què li passa al sector públic? Doncs el sector públic comença a necessitar eines d'encaix per resoldre en aquesta nova escala de valors. I és per això que el 2010 un grup d'empleats públics, i dic empleats públics perquè vosaltres m'entendreu molt bé que allò de funcionaris no ens identifica a tots, són persones que estem empleades pel sector públic i per tant treballem pel servei públic, doncs un grup de persones empleades pel sector públic amb ganes d'adaptar les organitzacions on treballàvem a aquest nou entorn, ens vam reunir i vam començar a pensar què podem fer per ajudar les nostres organitzacions en aquest procés d'aprenentatge, en aquest procés de canvi de realitat. I així va néixer la xarxa d'innovació pública, que el 2012 es va presentar públicament i a partir d'aleshores hem tirat endavant moltes iniciatives en matèria d'innovació. Aquest cap de setmana, companys de la xarxa d'innovació pública compartien un Excel amb una cronologia que havia intentat memoritzar, però és impossible perquè hem fet moltes coses la xarxa d'innovació pública per intentar adaptar-nos a la nostra realitat. Aquí us he fet com un recull fotogràfic, no he demanat permís a tothom que surt a les fotos, per tant no m'ho tingueu en compte, però perquè són fotos molt, molt antigues, veureu a baix a l'esquerra una fotografia de la primera reunió de la xarxa d'innovació pública, com veieu, diferents persones amb un ambient distès que comencen a plantejar què podem fer. I què és el primer que fem? Doncs el primer que fem és anar a veure el govern basc i assessorar-los en matèria de transparència, en matèria de participació i tot el que és la iniciativa Irekia. No sé si la coneixeu, és una, podeu buscar informació al respecte. És una iniciativa d'obertura del govern basc, però no ens quedem aquí, sinó que guanyem els premis Blocs Catalunya en l'àmbit de política i de més, perquè en el nostre bloc precisament el que intentem fer és reflexió sobre com està canviant el sector públic a partir de les iniciatives de govern obert. Segur que n'heu escoltat i sentit parlar molt de govern obert, que és una iniciativa per canviar el model de relacions dels governs amb les administracions des de dalt. D'acord? Però ara ens trobem en un estadi que va molt més enllà. Quan dic des de dalt, és important perquè el govern obert és una estratègia que decideixen els propis governs. D'acord? El govern decideix canviar el seu model per adaptar-se a la realitat. Ara ens trobem en una situació que encara ens supera molt més, i és que els ciutadans són actius, les empreses són actives, hi ha tot un entorn que també construeix serveis públics, val? Però ja hi arribarem. I què més fem? Doncs precisament parlant de govern obert, fem un vídeo de govern obert que difonem a totes les administracions públiques, a la xarxa en general, perquè els governs entenguin aquesta necessitat de començar a canviar, de fer coses diferents, d'innovar. Ens n'anem a una sessió de treball al Parlament de Catalunya per explicar quins principis són els que nosaltres considerem que havia de tenir aleshores encara projecte de llei de transparència. Fem un llibre sobre govern obert, tenim un ideari sobre tots els principis de govern obert, tot material que podreu trobar al nostre blog. Val? I a partir d'aquí, el nostre objectiu bàsicament és innovar. I què és innovar? Doncs és desenvolupar solucions per resoldre o servir amb un impacte significatiu a partir d'entendre els problemes de la realitat. I això què és? Doncs pot ser un producte, podem presentar una innovació a partir de quelcom físic, el telèfon mòbil amb el que ara la majoria ho ha estat jugant
a la nostra enquesta inicial, és un exemple d'innovació. És un producte que ha canviat absolutament tot el sistema de relacions, d'actuacions, etcètera, etcètera. Pot ser també un servei, la innovació es pot presentar a partir d'un servei nou, o pot ser maneres diferents d'atendre a la ciutadania o d'atendre els nostres clients a partir de processos no burocratitzats, etcètera, etcètera, etcètera. Es tracta, doncs, d'abordar les qüestions fonamentals de la nostra vida, millorar la sostenibilitat, la inclusió, qualitat de vida, cadascú en els nostres àmbits, a partir doncs d'una perspectiva absolutament revolucionària. I quines són les bases de la innovació? Doncs, què és el primer que hem de fer si volem començar a innovar, començar a fer les coses diferents? Escoltar, que no sé si ho fem prou. Sovint el sector públic no escoltem i decidim nosaltres pels nostres clients. Per tant, hem d'aprendre a escoltar. I per escoltar els hem de tenir molt a prop, gairebé a diari. Val? I a part d'escoltar, s'ha d'aprendre a fer una cosa que és molt complicada i és fer les preguntes adequades. Perquè fent les preguntes adequades obtindrem les respostes que s'adequen a les necessitats reals dels nostres clients. Perquè sovint preguntem molt. Ara, per exemple, ens han preguntat des dels que treballem a la Generalitat, ens han preguntat sobre les nostres infraestructures. Ens han enviat una enquesta amb un seguit de preguntes. Aquells que l'heu fet, ens han fet les preguntes adequades? No. Val? Per tant, saber fer les preguntes adequades és important. N'estem aprenent. Val? Per tant, ens escolten, que això és un primer pas molt important. Segon pas, fer les preguntes adequades. N'hem d'aprendre, i això ho fem tots nosaltres, perquè les preguntes aquestes les ha fet algú, i per tant les ha fet algú com nosaltres, segurament. Després, aplicar l'empatia, que tampoc no és gens senzill. Què vol dir aplicar l'empatia? Quan jo tinc un accident de trànsit i ve la urbana, el 112 o l'ambulància que toqui, estic en una situació, sigui o no sigui culpa meva, de tensió. D'acord? I això implica doncs, que tinc uns sentiments determinats. Normalment la urbana és empàtica. Val? Quan jo rebo una multa a casa, ja que estem en el sector trànsit, l'agafo amb un somriure, o el que és encara més divertit, quan rebo una notificació, que pot ser que m'hagin donat algun benefici, alguna subvenció o alguna beca, és igual, però quan rebo una notificació em poso així com supertens, no? Encara que no sàpiga de què és. Val? Hem d'entendre les emocions de la gent per la que treballem. Val? No és gens fàcil i a vegades jo sé que sobretot la gent que esteu a atenció ciutadana doncs tindreu molts exemples per rebatre'm després i espero que així ho feu. Però enteneu què vull dir. En general, a l'hora de reenfocar la nostra manera de fer, val? Fins i tot quan redactem resolucions, que ho fem amb aquell llenguatge així tan estirat, perquè la persona quan la rebi fa una cara... Val? Doncs també amb el llenguatge, amb la manera que parlem als nostres clients. Val? Hem de ser empàtics, val? Empàtics com a regla general. I a partir d'aquí entendre els problemes, que no vol dir estar-hi d'acord, que són coses molt diferents, però entendre la necessitat, per què es produeix i entendre aquests problemes. I com ho hem de fer això? Que són les primeres passes per començar a canviar la nostra realitat. Doncs compartint coneixement. Allò que dèiem de la Viquipèdia. No ens ha de saber greu compartir coneixement. I això és superimportant en el nostre cas, perquè a vegades ens costa compartir fins i tot taula. Perquè tenim
com una estabilitat a vegades molt fixada, per tant compartir coneixement. En recordar-nos de quan ens explicaven el solsolet, val? Instrumentar els socis de negoci. Aquí no em vull allargar parlant de dades obertes, perquè la sessió anterior era sobre dades obertes, val? Però instrumentar els socis de negocis vol dir donar-los tot el que els hi puguem donar. L'administració de la Generalitat és un dels exemples més interessants al respecte. I a més, aquest darrer any passat i continuen fent-ho, estan treballant molt per obrir totes les dades de l'administració de la Generalitat i a més per fer-ho bé. Val? Perquè a vegades volem obrir dades, però el nostre primer problema és que a dins no les tenim ben organitzades, perquè no hem, el món no funcionava abans així, per tant no treballàvem per obrir dades. Per tant, què fa l'administració de la Generalitat? Primer de tot, ordena les seves dades, que és un exercici bastant sensat, diguéssim, i que hauríem de fer totes les administracions. Ordena les seves dades i s'està preparant per publicar-ho tot. La Direcció General d'Atenció Ciutadana en breu obrirà totes les seves dades, que això és superpotent, superpotent, i per tant serà pionera al respecte. I obrint les dades s'instrumenten els socis de negoci. Per tant, no tot el servei públic s'ha de produir des de les administracions. Val? I això hem de començar a entendre-ho. Hem de començar a entendre-ho que potser hi ha coses que hi ha d'altres socis que ho saben fer millor. Quina és la nostra obligació? Ser transparents, donar totes les dades, facilitar que sorgeixin iniciatives com les que us he dit quan posava l'exemple inicial. Si voleu, després parlem molt més de dades obertes i entrem més en el tema. Connectant xarxes. Jo crec que això és superclau en la nostra feina. L'administració és molt bona mediadora, val? Perquè coneixem tots els actors i si més no hi tenim relació. Per tant, podem connectar-los i podem fer de networkers, perquè sabem que una persona busca, una persona, un col·lectiu, és igual, busca o necessita determinada cosa i sabem qui potencialment doncs, treballa en el mateix camp. Per tant, podem enllaçar i a partir d'aquí veure què pot passar, però hem de començar a connectar elements i no viure en un entorn aïllat, d'acord? Per tant, hem de ser connectors. I en la línia del que dèiem, apoderar els usuaris, donar poder als nostres usuaris. Perquè és super important no tractar com a passius els nostres usuaris, els usuaris dels nostres productes, els nostres serveis, els nostres clients, en definitiva, perquè no som passius, perquè en la nostra realitat la gent no som passiva, d'acord? Cada vegada interactuem més, participem més del que dèiem al principi. I tot allò que et puguin produir els usuaris et permetrà créixer molt més ràpid. I per tant, en un món de runners, que ara tothom va fer running, que es diu en anglès, és molt important créixer ràpid per ser eficient. D'acord? Per tant, tots els rols que els hi puguem donar als nostres usuaris no ens faci por fer-ho. D'acord? Comprometeu-vos amb ells, enllaceu-vos-hi, allò que en anglès es diu engagement, que identifica molt bé el terme, doncs feu un compromís amb els vostres usuaris, que tinguin rols en els serveis que vosaltres doneu. Hi ha gana, ja, aquesta hora. I si volem comprometre'ns amb els usuaris, què és el més important? Preguntar-nos de quina manera fem les coses. Quina és l'experiència dels nostres usuaris? Perquè com es mostra aquesta imatge, l'experiència de l'usuari ha de ser alguna cosa dolça. Perquè en el nostre món actual, qui determina la qualitat del servei no és el nostre cap.
ni el nuestro subdirector, ni director, ni ya sabeu toda la estructura jerárquica, yo no os la explicaré. Qui determina la cualidad del servei, si la feina está bien feta o no está bien feta, es el nuestro usuario. No son només els nostres caps directes, d'acord? Per tant, el nostre objectiu és treballar pel nostre client i fer-ho amb simplicitat, amb senzillesa, valorant cadascuna de les seves fases en el procés de relació amb nosaltres o amb el nostre producte o servei. L'Administració Oberta de Catalunya, el Consorci O, que coneixeu segurament tots, ha començat a treballar en aquest sentit i des del nostre punt de vista ho està fent d'una manera molt encertada. Per què? Perquè ha iniciat un projecte per conèixer, per una banda, des del sector públic, els empleats, com entenem que cal relacionar-nos amb els nostres clients, però també els clients com entenen que s'han de relacionar amb el sector públic. I l'evolució de tot aquest projecte, que segurament acabarà amb algun servei o producte que podrem utilitzar tots, és que tant empleats com clients no volen haver d'estar atents a terminis, plaços, que és el mateix, a convocatòries, no volen això. Volen rebre notificacions en el seu mòbil, per exemple. O volen que l'administració agafi les seves dades que ja té i li ofereixi serveis. Imagineu-vos una notificació d'aquestes push al mòbil que t'informa de serveis que només t'interessen a tu, pel teu perfil, per les dades que coneix de tu l'administració. Això avui ens ho fan totes les empreses, totes, des de Facebook fins a Vueling, fins a l'alarma de casa, totes ens fan això. Val? Per què no ho ha de fer només no també l'administració? Els usuaris ho volen i els empleats que se'ls hi pregunta sembla que també volem que sigui així, que també entenem que hem d'anar cap a aquesta línia. Val? I és precisament a partir de la voluntat d'oferir un servei personalitzat, un servei que contribueixi a la riquesa dels nostres territoris, que se situa l'últim projecte de la xarxa d'innovació pública i que implicarà una de les majors innovacions en el sector públic d'aquelles administracions que ho vulguin tirar endavant. I estic parlant del programari lliure. Segurament a les vostres administracions treballen en gran mesura en programari propietari. Però anem a veure quins són els efectes d'això. Us poso un vídeo. Ara és quan surt i estem treballant. A partir d'una publicació escrita que va fer la xarxa d'innovació pública recollint persones destacades. Ha començat per darrere, eh? Sí. Sí. Doncs a partir d'un llibre que us podeu descarregar al blog de la xarxa d'innovació pública, s'ha recollit els principals conceptes i ara es comença la fase de donar a conèixer difusió de tot el que és el programari lliure i el seu impacte en el servei públic. En el nostre dia a dia, tant a l'ordinador de casa com el de la feina, molts utilitzem programari privatiu, com ara Windows i Word.
però sabíeu que existeixen alternatives consolidades? En el nostre dia a dia, tant a l'ordinador de casa com a la feina, molts utilitzem programari privatiu, com ara Windows i Word. Però sabíeu que existeixen alternatives consolidades dins del que s'anomena programari lliure amb les mateixes funcionalitats? El sistema operatiu New Linux o el paquet ofimàtic LibreOffice en són dos exemples. De fet, tots utilitzem programari lliure i moltes vegades ho fem sense saber-ho. Android en els mòbils i moltes aplicacions i serveis web dels navegadors. En el programari lliure podem accedir al codi font, podem veure com funcionen els programes, adaptar-los a les nostres necessitats, millorar-los i distribuir-los de nou amb millores perquè tothom se'n pugui beneficiar. És quan parlem de codi obert. El codi del programari lliure i de codi obert està a disposició de tothom que el vulgui instal·lar, analitzar, modificar i reutilitzar en repositoris web de programari, com ara GitHub. En aquests espais, comunitats de programadors i petites empreses, però també multinacionals i governs, posen a l'abast de tothom el codi que generen. Alguns governs han entès els beneficis de treballar en programari lliure per a les societats a qui serveixen. Són administracions obertes que posen a disposició pública el codi que generen en pro del benefici general i la riquesa social. El model TIC actual de les administracions catalanes, però, encara es basa en el programari privatiu. Aquest model implica un alt cost en llicències i provoca el fenomen que en anglès s'anomena lock-in. Aquest fenomen fa que les nostres administracions estiguin lligades a certs programaris, a les actualitzacions i estratègies comercials de les empreses propietàries i a determinats proveïdors i solucions. Cal reflexionar. Pot contribuir a la millora de la nostra societat i a la generació de riquesa col·lectiva treballar en programari lliure i de codi obert? La resposta és sí. I com podem fer-ho des de l'administració? Analitzant, abans de comprar programari privatiu, si ja hi ha una solució de programari lliure similar i adient. Obrint sistemàticament el codi que genera l'administració. Obrint per contracte el programari que es desenvolupi per l'administració. Creant, mantenint i dinamitzant repositoris de codi obert, tot fent aflorar el programari ja existent. Tenint en compte un sistema de contractació d'empreses de proximitat basades en programari lliure. Entenent la pròpia administració no només com a consumidora de programari lliure, sinó també com a productora. Desplegant la infraestructura TIC necessària a les escoles d'acord amb els valors de societat oberta que volem transmetre a les properes generacions. En definitiva, articulant una estratègia de país basada en la independència tecnològica, la retenció del coneixement, la generació de riquesa social i els valors associats a les polítiques de govern obert. Les nostres administracions haurien de treballar en programari lliure i de codi obert, perquè quan escollim una eina, escollim una filosofia. Val. Doncs el programari lliure és una oportunitat per ser més lliures. I ser més lliures ens farà ser més innovadors. I per ser més innovadors també cal que fem una mirada exploratòria cap endins de les nostres organitzacions, cap endins de les seves estructures. I a partir d'aquí detectem un món basat en la multicanalitat en contraposició amb unes rígides estructures funcionals i de poders, que és on treballem. Una diversitat, el món actual és molt divers, els equips són molt diversos, amb perfils absolutament dispars moltes vegades. Doncs una diversitat en contraposició a un sistema de selecció basat en l'homogeneïtat. I això quan hi ha sistema de selecció, i ho dic pensant en l'administració de la Generalitat que fa molts anys no convoca oposicions. Per tant, també hem de pensar una mica la manera com seleccionem les nostres persones i si les seleccionem. En gestió del treball. En la nostra realitat, l'important és com gestionem el treball, com tirem endavant projectes, com ajudem a canviar i avançar en el nostre món i
no en gestionar persones, que és bàsicament el que es fa a les administracions públiques, un sistema que doni estabilitat i control. Segurament les persones que treballen als departaments de recursos humans preferirien portar a terme d'altres tasques i no tant les de control com es tenen a vegades en el sector públic, perquè fer una mirada exploratòria vol dir detectar què és el que tenim a dins de les administracions i del sector públic en general, visualitzar el talent i deixar-lo fer, que no passa res per deixar fer. I a partir d'aquí, jo fa uns quants anys que intento ajudar les administracions amb la XIP a fer les coses d'una manera diferent i al final he arribat a la conclusió que, com diu Dawkins Merfuller, un arquitecte, dissenyador, un innovador en general, mai es poden canviar les coses des de la realitat existent. Per tant, construïm un nou model d'administració. És l'única manera, i potser és perquè ara ja estic molt apocalíptica, però el món avança molt ràpid i nosaltres ja sabem que tenim moltes limitacions, ja sabem com funciona tot plegat, per tant no vinc a repetir dificultats que ja sabem, vinc a explicar-vos reptes i mirades que podem fer. Construïm un nou model de sector públic i ara estem en un bon moment per construir el model de sector públic que volem, perquè fins ara segurament no hem tingut ni un model de sector públic propi. Per tant, fem una nova realitat i en aquesta realitat siguem innovadors. Perdem la por a la resistència al canvi per guanyar flexibilitat. Deixem de ser obedients, deixem de puntuar per l'obediència, deixem de millorar la nostra plaça o el nostre lloc de treball per l'obedients que som, perquè la passió i la creativitat puntua molt alt en aquest món. Perquè amb passió pots fer moltes coses. Per exemple, hi ha departaments de la Generalitat que estan tirant endavant concursos d'idees, on els empleats hi posen la seva passió en un projecte propi que s'inventen i que poden tirar endavant si guanyen. On aquests projectes, a l'hora d'entregar els premis, hi ha representants dels càrrecs, persones que han de liderar tot aquest canvi. Val? Doncs tirem endavant projectes amb aquesta passió, perquè es poden fer i se'n fan. Deixem de desconfiar entre nosaltres, desconfiar de l'ús que es fa de la nostra feina, de les dades. A vegades és sorprenent com a 21 de febrer de 2017 he d'explicar per què un PDF no és un format de difusió. I això no és perquè no en sapiguem prou, perquè no estiguem prou digitalitzats, que em sembla que no és el cas de ningú que està en la seva vida activa avui en dia, sinó és una qüestió de desconfiança perquè no hem pensat fer-ho diferent. Val? Per tant, amb això, si hi ha algú que encara ho pensa, el PDF no és el millor format per difondre dades, d'acord? Per tant, no desconfiem i compartim. Oblidem-nos de l'estabilitat. Fa molts anys que el món és inestable i no passa res. És on ens ha tocat viure. Té coses bones, coses dolentes, diguéssim. Per tant, pensem en equips interdisciplinars, en gent molt diferent entre nosaltres, perquè a partir de la diferència podem veure el món diferent, podem produir serveis de manera diferent, podem tenir en compte aspectes en la nostra prestació de serveis o generació de productes que abans no s'havien tingut en compte. Si voleu, després entrarem en les fases de cocreació i coproducció de serveis on hi entren
tots els actors d'un sistema de consum determinat, d'acord? Però comencem a pensar en aquestes possibilitats. Mostrem compromís, perquè sovint és veritat que el sector públic castiga molt a la seva gent, és cert, i a vegades en puc parlar en primera persona. Però tot i així, tinguem compromís amb el servei públic i no amb l'organisme o les persones que en un moment determinat estan al capdavant. Val? Exemples que us puc donar, perquè vegeu que aquestes coses passen. L'administració de la Generalitat té un pla de govern, per exemple. Els organismes municipals, igual. Doncs hi ha departaments que anualment, semestralment, avaluen el seguiment del pla de govern, però les pròpies persones com nosaltres, gent supernormalíssima, no càrrecs ni persones de perfil polític, avaluen com estan fent seguiment i en aquesta avaluació, per exemple, doncs cadascú decideix per al final de la sessió doncs portar un porta un pastís de formatge, un altre porta unes magdalenes, és a dir, podem avaluar serveis i després tenir un espai, diguéssim, de satisfacció personal per la feina feta. Val? Perquè seriositat i fer les coses ben fetes no està en contraposició a passar-nos-ho bé. Si teniu perfil a Twitter, veureu que moltes empreses, aquestes com supersèries, fins i tot bancàries, tenen una relació amb els usuaris distesa, alegre i funciona, d'acord? I això vol dir que deixen de fer coses menys sèries? No, senzillament que el to és un altre, val? Que podem avaluar-nos, que podem fer la feina amb més bon rotllo. I això ens ajuda a ser més creatius, a empatitzar més amb el nostre entorn. I la innovació es tracta d'això. I en aquest nou model construït des de zero, també hem de deixar d'estar desorientats al talent, perquè al sector públic hi ha molt talent. Segur que alguns de vosaltres esteu en AMPAs o en clubs de futbol o fins i tot l'escala de veïns. Qui és el que sempre promou portar el Twitter, crear un blog i tal? Les persones que treballen al sector públic i que es diu no, perquè tenen molt de temps, nassos, tenen molt de temps. Per què? Perquè és gent molt motivada i som gent que ens agrada servir i ens agrada tirar endavant projectes per la nostra societat. Per tant, hi ha molt de talent al sector públic i l'hem de tenir en compte per participar en la presa de decisions, perquè se'ns tingui en compte, perquè sovint hi ha un coneixement molt més directe de les necessitats dels usuaris i fins i tot es coneix els usuaris directament i és molt més fàcil interactuar tots els actors. I finalment, la verticalitat que tant ens ralenteix la nostra feina s'ha de convertir en fluxos de coneixement. Per tant, ser innovador és una qüestió de valors, que s'aprèn mitjançant l'experiència i l'experiència vol dir equivocar-se molt, i no passa res per equivocar-se, i de competències digitals bàsiques. No estic parlant de cursos d'Excel, ni cursos de Word, ni res de tot això, diguéssim. Competències digitals bàsiques vol dir que hem de tenir coneixement del nostre món, de la nostra societat digital, que hem de saber gestionar la desinformació, que no ens torni a passar que pensem que la millor manera de difondre és un PDF. Hi ha coses bàsiques que hem de saber, val? Perquè la manera com nosaltres treballem, la manera com nosaltres gestionem les nostres dades, impacta directament amb els nous serveis i productes que podem tirar endavant. Comunicació digital. Les persones ens comuniquem de manera diferent. Digue'm-ho amb una infografia en comptes d'un informe de 10 pàgines, per exemple. Treball en xarxa, aprenentatge continuat.
Y sé que ahora no estoy en el mejor lugar para decirlo, pero no puedo evitarlo. Aprenentatge continuat vol dir que no hem de deixar toda la nuestra formación en mans dels departaments de formación. Els departaments de formación hi han de ser. Hi han d'oferir una determinada formación, pero no ho deixem tot en les seves mans. Nosaltres també hem de seguir un aprenentatge continuat al llarg de tota la nostra vida professional i no professional, si pot ser també. I una orientació al client, que repetir molt el que ja us he dit, però treballar pels nostres usuaris. I tot això s'ha de liderar. I què vol dir liderar? Doncs liderar vol dir promoure un model relacional en permanent transició que apoderi els transformadors mitjançant espais de trobada neutrals i la confiança per poder cometre errors. Ens comencen a preguntar sobre espais. Això vol dir que la ona hi arriba, val? Que hi ha d'haver-hi espais neutrals, espais on no mani ningú, espais on tothom se senti lliure de dir la seva, que no vol dir d'anar a criticar, que això ho podem fer en altres espais que els tenim. Val? Espais on es puguin crear, on es puguin generar idees sense sentir que t'estan jutjant i on puguis tirar endavant prototips que potser no funcionaran. I no passa res que no funcionin, perquè hem d'aprendre que per fer les coses bé, a la feina també ens hem d'equivocar i que això no ens penalitzarà. I el lideratge del sector públic en temps innovadors ha de ser conscient d'aquesta necessitat, perquè la política i la burocràcia, com diu l'agenda Hewlett-Packard, no té cap mena de sentit en un garatge. Imagineu-vos el garatge d'Apple o d'altres grans organitzacions tecnològiques actuals, amb tot de normes, reglaments. No té sentit la política i la burocràcia en un garatge. Per tant, aquests espais neutres no han d'estar controlats per elements externs. I amb això us agraeixo que m'hagueu escoltat i ara és el vostre torn. Gràcies.